Durant segles, moltes persones cultes pensaren que les estrelles del firmament guiaven la vida dels homes. Segons el dia del naixement, una estrela o una constel·lació marcava el seu destí, i ningú podia canviar el rumb d'una estrela. Però la veritat és que no feia falta apuntar tan alt. El secret no estava en el cel, sinó molt més prop. Eixes estrelles imaginàries estan dins el nostre cos i no són més que una supermolècula a què han posat el nom d'ADN. Una llarga cadena plena de seqüències, anomenades gens, que estableixen el nostre aspecte i influïxen en el nostre comportament. Fa dècades que sabem això, i des de fa només 10 anys, la nostra obsessió és saber com funcionen realment eixos gens. Gràcies al coneixement dels gens, la policia ja identifica víctimes i delinqüents. La medicina pot curar i tractar algunes malalties i els científics són capaços de reproduir un mapa genètic de cadascú de nosaltres. Quin serà el pròxim pas? Som a l'Hospital Clínic de València, a la unitat de diagnòstic genètic. Una família acudeix per a sotmetre's al control mèdic a causa d'un càncer hereditari de mama. Lourdes tuvo un cáncer de mama, tenía una alteración genética y lo que estábamos viendo ahora es si vosotros por dónde viene, ¿no? Si viene por la vía del padre o de la madre. Vale, Enrique, entonces lo que hemos visto es que viene por tu parte. También es lógico. Estan les dos filles i son pare. Curiosament, és ell el que transmet la malaltia, tot i que no pot patir-la. Al tú tener la alteración genética, sabemos que la vía de herencia... En este cas, una filla ja ha patit el càncer i l'altra té predisposició a heretar-lo. La malaltia, per les lleis de l'herència, es pot heretar via materna o paterna. Així els fan un rigorós anàlisi. Más dudas. Fem l'estudi genètic a la filla, busquem el gen que té alterat la mare i el busquem en la filla. La filla té una probabilitat de tindre-lo d'un 50%, perquè l'herència és 50%, 50%. Si la filla no el té, li diguem, tranquil·la, t'has de fer els controls, com una persona que té una herència d'una mare que té un càncer de mama, però tranquil·la. Ara, si en l'analítica que li fem, en l'estudi que li fem, té aquesta alteració genètica en les seues cèl·lules, li podem dir en les probabilitats tan elevades que a lo llarg de la seva vida, no vol dir que el vaig a tindre l'any que ve, ni a l'altre, sinó que fins als 80 anys té probabilitat d'un 80% de desenvolupar un cáncer de mama. Hoy en día tener un cáncer de mama no significa que te vas a morir de ello, ¿vale? Sí que es muy importante estar encima y hacer unas revisiones específicas. Ara bé, no tots els càncers de mama són hereditaris. Tampoc la majoria d'altres tipus de càncer. Hi ha un cert tipus de càncer on, que és al voltant d'un 15 o un 20% de casos, que sí que n'hi ha, un substrato hereditari darrere, no? Però n'hi ha uns altres tipus, que és la majoria, que realment és una mutació que se produeix en la vida d'una persona en un moment determinat, i és el que produeix aquesta alteració que després va a més. Si algú pateix una mutació associada a càncer en alguna cèl·lula del seu organisme que no sigui les germinals, i les germinals són els gamets, femení els òvuls o els masculins els espermatozoides, si ahir no n'hi ha mutació, això no es transmet a la descendència. L'herència no es troba tan sols en els càncers, sinó en altres tipus de malalties, com ara la d'Alzheimer. Alzheimer o demencias, podemos decir que podemos dividirlas en dos tipos, ¿no? Las demencias que nosotros llamamos de aparición precoz, antes de los 60 años, y las demencias que aparecen después de los 60 años. Las demencias que aparecen antes de los 60 años tienen un componente hereditario genético mucho mayor. Estes són imatges d'una mutació cel·lular que ha donat lloc a un càncer. La mutació es produeix sempre en un gen de l'ADN. Tots nosaltres, al llarg de la nostra vida, patirem canvis. Alguns d'aquests canvis, òbviament, molts d'ells no són importants i molts de nosaltres no patirem càncer.
Però aquelles persones que tinguen un canvi en una posició important des d'un punt de vista biològic de la seva funció en la replicació de les cèl·lules, doncs l'apareixerà el càncer. La cèl·lula és un espai circular tancat en el qual encara es produeixen certs processos misteriosos per a nosaltres. Dins la cèl·lula està el seu nucli, en el qual es troben l'ADN i els gens. En certes malalties sabem que l'acció d'un virus pot provocar la mutació d'un gen, però en la majoria dels casos aquesta mutació es produeix a l'atzar. Vol dir això que no tenim res a dir nosaltres o hi ha canvis en els quals influeix el medi ambient i la nostra forma de vida? Ixa és una pregunta que la ciència no ha pogut respondre encara al 100%. Una cosa son los genes y otra también el tipo de vida. Si usted, por ejemplo, fuma mucho, depende de sus genes, pero si fuma mucho, pues a menos de que tenga digamos, un sistema tal que le permita, como por ejemplo algunas personas que son capaces, pero la posibilidad de tener un cáncer de pulmón es mucho más. Y si por ejemplo usted bebe mucho, seguramente su hígado tampoco lo agradecerá. De modo que yo creo que es la opinión que yo tengo, que además puede ser equivocada, és que és aproximadament el 50%. La veritat és que estem assistint a una funció, la de la vida, que encara coneixem mínimament. Ens dediquem a aplaudir la trama de l'obra, però no hem entès el significat més profund. A mí me gusta vivir bien. Ya he dicho que me gusta vivir bien. Mi plato favorito es la paella. El plato favorito mío son los macarrones. Me gusta el fútbol porque soy entrenador y soy aficionado al Valencia. Me gusta el fútbol y soy aficionado al Levante. Y en el verano lo que más me gusta es viajar por el mundo por ver ciudades. Lo que más ilusión me hace es estar en mi casa, que es lo más tranquilo que estoy. Olvido i José són pràcticament iguals físicament. Si no estigueren junts, es podria pensar que és una mateixa persona la que parla i que s'ha tornat boja perquè cada volta diu una cosa distinta. No és així. Els dos són persones formals i no canvien d'opinió tan ràpidament. Olvido i José són bessons autèntics. Científicament se'ls coneix com a bessons monocigòtics perquè són exactament igual. Van néixer de la unió del mateix òvul de la mare i del mateix espermatozoide del pare. Després, esta primera cèl·lula o cigot es va dividir en dos còpies exactament iguals. Per tant, Olvido i José són, des del punt de vista genètic, dos clons. Tenen el mateix ADN i els mateixos gens, iguals al 100%. Però, com hem vist, els seus gustos són diferents. Per tant, sembla que els gens no controlen tots els aspectes de la nostra personalitat, sinó que altres mecanismes marquen les diferències. No tot és genètica. L'ambient i la psicologia tenen un paper important. Alguns somiadors pensaven que potser es podria evitar la mort clonant un individu igual que nosaltres. Sembla ser totalment impossible. Tú podrías clonar a una persona de la misma forma que se clonan animales, pero es únicamente, podrías, digamos, imitar los aspectos físicos. Porque lo que tú llevas en la cabeza, eso no se puede transmitir y por lo tanto no puedes hacer una vida, digamos, eterna. També hi ha característiques del nostre aspecte que no depenen del codi genètic, sinó de factors fisiològics. Per exemple, tots tenim empremtes dactilars diferents, fins i tot els bessons monocigòtics. I això ha plantejat algun problema d'identificació a la policia i a la justícia. Hubo un atropello por negligencia con un vehículo en el que iban dos gemelos monocigóticos. Los dos, uno por salvar a uno y el otro por salvar al otro, los dos se imputaron ellos la negligencia, es decir, los dos decían que eran ellos los que conducían. Había restos de ADN en el volante y etcétera, entonces se intentó sacar a través de esos restos quién era de verdad la persona que conducía. Como el ADN era exactamente igual, no se les pudo condenar, porque los dos decían ser los autores y dos no podían ser, tenía que ser uno.
Bueno, pues la ciencia no llegó aquí a aportar la prueba, se tuvo que absolver porque nunca se supo cuál de los dos era el que conducía. Si la policia haguera trobat una empremta dactilar en el volant del cotxe, la cosa hauria sigut més fàcil, però les empremtes s'havien esborrat. La identificació de persones ha sigut un altre dels èxits de la genètica, tant que s'han solucionat problemes que abans eren impensables. Avui es pot saber la filiació d'una persona sense cap tipus de dubte. Les proves genètiques de paternitat ja es practiquen de forma normal, encara que s'ha d'anar amb cura perquè no sempre són vàlides judicialment. Y esas pruebas están en torno a unos 500-600 euros. Cuando, digamos, sí que existe por internet, pues como en todas las cosas, laboratorios que dicen que esas pruebas de paternidad, pues por 100 euros, por 200 euros, esas pruebas luego no serán válidas, porque no se ha llevado lo que es la cadena de custodia, que es fundamental para que esas pruebas sean válidas para una reclamación judicial. Això vol dir que només laboratoris que disposen d'un protocol d'actuació autoritzat poden realitzar aquestes proves. També en la investigació de casos criminals, la policia té ara més possibilitats per a replegar restes d'ADN d'un sospitós, tot i que sempre en el marc d'una investigació judicial. No fa molt, les coses eren més complicades i hi ha anècdotes molt singulars. Se tenía casi la certeza de que la persona a la que se estaba vigilando era el autor del asesinato de dos jóvenes. Pero en aquella época no se le podía obligar a prestar el ADN. Bueno, pues entonces el policía encargado de su vigilancia vio que un día entró en un bar y se tomó un cortado. El policía se puso a su lado, se leyó su periódico como otro cliente normal, este individuo pagó, se marchó y el policía lo que hizo fue coger la taza, metérsela en el bolsillo y llevársela al laboratorio. En ese momento se analizó la muestra y se tuvo la certeza de que era la persona que se estaba buscando. Tota la humanitat interpreta la mateixa partitura musical perquè els humans compartim pràcticament el 99% del nostre codi genètic. Només un 1% és diferent, i això vol dir que hi ha un director original dins de cadascú de nosaltres. Però no deixa d'estranyar que tots tinguem un aspecte tan diferent. Per què? Pues por ese otro 1%, que es el que causa los polimorfismos, la relación entre los diferentes genes que son los que causan al final nuestras enfermedades, nuestra apariencia física. Eso es lo que nos hace al final tan diferentes, un 1%. Els gens són els que marquen les nostres característiques, i quan es va realitzar el primer mapa genètic de l'ésser humà, ara fa 10 anys, es va descobrir que teníem vora 3 desenes de milers de gens. 25.000 són els que participen en la síntesi i creació d'unes substàncies, les proteïnes, que són les que fan possible les nostres funcions vitals. Caminem, toquem per telèfon, conversem, llegim els periòdics perquè les proteïnes de les diferents cèl·lules del cos complixen la funció encomanada. Els gens són els que controlen la síntesi de proteïna, però cada gen no participa en la creació d'una sola proteïna, sinó que els gens, a pesar d'estar separats per seqüències, com els foratges de paret, interactuen entre ells. Els científics pensaven abans que només un o pocs gens actuaven sobre una proteïna. Era fals, i això ha complicat molt les coses. Quizás lo desconcertante es que, por ejemplo, en el campo de las epilepsias, que se pensaba que era uno de los campos en que el conocimiento del genoma iba a dar más rendimiento, pues nos ha desconcertado mucho porque se ha visto que una alteración genética puede dar lugar a distintos tipos de epilepsia. Y después, un tipo de epilepsia puede tener diversas alteraciones genéticas. Y eso es lo que ha desconcertado y aún no sabemos explicarnos correctamente. Els que pensaven que la genètica solucionaria tots els problemes de la medicina, almenys a curt termini, estaven equivocats. Un farmacèutic antic podia anivellar perfectament en la seva balança les pocions que devia prendre un pacient. A tal malaltia, tanta quantitat de fàrmac. En genètica les coses són més complicades.
Tot i això, ja s'han identificat determinats gens, la mutació dels quals pot provocar una patologia. Això, avui, la tecnologia, anem i ja estem, no és ciència-ficció, fiquem un tumor, fiquem un corte d'un tumor i mos diu totes les alteracions genòmiques en una tecnologia única. Això és el que avui es diu seqüenciació genètica, seqüenciació del genoma, i això ha sigut possible gràcies al coneixement del genoma. La doctora Lluc és el cap de la Unitat de Diagnòstic Genètic de l'Hospital Clínic de València. Està reconeguda com una de les especialistes mundials en el càncer de mama. Per a este i altres tipus de càncer, els hospitals valencians tenen departaments que permeten fer un mapa genètic personalitzat del malalt, una estratègia especialment útil contra el càncer. També les empreses d'investigació privades treballen en la realització de mapes genètics, a voltes amb col·laboració amb les universitats públiques. A Burxassot n'hi ha una que fa anàlisis que són interpretades després per hospitals nord-americans de prestigi. Busquen l'eficàcia i la rapidesa. Bé, Paco, estem entrant en el laboratori on s'ha de fer un anàlisi d'ADN per establir si hi ha un tumor sobre un teixit cancerigen, no? Explica'ns quin teixit és. Doncs, com així podeu veure, el que fem, Juan està fent el protocol de poder fer una extracció a partir de teixit, ja siga en parafina, o bé ja siga sang, o bé ja siga extracció directament de mèdula òssea. Però això, en aquest cas, és un teixit de quin càncer? En aquest cas és un teixit de colon i el que volem intentar és testar si hi ha algun marcador de càncer de colon. Per analitzar l'ADN de la persona que es fa la prova, s'utilitza una tecnologia d'avantguarda. Es mesura la quantitat d'ADN que hi ha i després, amb una tecnologia especialitzada, es capturen les regions de l'ADN, on es suposa que estan els gens mutats. Després vindrà el pas següent. Paco, això me sembla interessantíssim, però si vols que et diga la veritat, hi ha una cosa que em dona un poc de reparo, una mica de por. Així s'està decidint el futur d'una persona, saber si té càncer o no. Correcte, estàs intentant associar mutacions específiques a un càncer específic. I això no vos provoca un poquet d'un treball difícil? Home, és una tensió añadida, però que en algun moment es té que fer, perquè n'hi ha que poder decidir sobre aquesta persona. En este departament es fa la seqüenciació genètica i d'ací serà un resultat que donarà més informació sobre com és la mutació genètica en un càncer específic. És el mateix que fa la doctora Lluc a l'Hospital Clínic de València i que ha permès un tractament individualitzat del càncer de mama. Avui ja no tractem a totes igual. Jo dic que cada malalta precisa un tractament diferenciat i això és a lo que anem. Jo avui, per a veure un fàrmac, l'efecte que té una malalta, tinc que conèixer l'estructura de les alteracions genòmiques d'aquest tumor. I si aquest tumor té una alteració A, B i C, aquest tumor, aquesta malalta, la puc tractar en el fàrmac que bloqueja l'alteració A, B i C. Avui en dia, igual que es fa la seqüenciació genètica d'una part de l'ADN per a determinar el gen o els gens que provoquen una malaltia concreta, també es pot seqüenciar el genoma sencer de la persona i se'l pot fer a una persona perfectament sana. Lo que te demanaríem seria una mostra de sang o de saliva, també, i a partir d'ahí el que posaríem en marxa és tot el procés i estaríem parlant al voltant d'aproximadament uns 7.000 euros. Ahí lo que te donaríem és tota la seqüència i, a més, també una interpretació de, diguem, una sèrie de gens o una sèrie de malalties que potencialment podries arribar a tindre de lo que se sap molt en el món. Una empresa nord-americana diu que en poc de temps fer-se el genoma humà costarà prou menys de 1.000 euros. Ara bé, és un mètode al qual hagi de recórrer qualsevol persona? Depende, todo depende. Si tú tienes familiares que son portadores, por ejemplo, de enfermedades hereditarias, por supuesto que merece la pena. Enfermedades hereditarias que están catalogadas y conocidas. En otros casos, si tú eres un individuo sano y no tienes ningún riesgo, a priori, pues, hombre, lo puedes hacer, pero yo creo que tampoco hay que vivir toda la vida preocupados.
jo sempre dic el mateix, sempre té que ser, n'hi ha que ser molt cautelos en aquest tema i sempre té que ser per una prescripció mèdica. Avui per avui és una prova que és molt cara, que ens diu el que ens diu, en algunes ocasions sí que ens podrà dir alguna cosa quan és una malaltia monogènica, que on podem estar molt identificat el gen, la mutació i tal, en altres sempre estem parlant de probabilitats. Un anàlisi del genoma sencer podria afectar altres àmbits de la vida. Avui en dia a Espanya no sol ser utilitzada per les companyies d'assegurances, perquè encara és molt cara. Però en altres països ja s'està començant a fer. En principi, la companyia podria exigir-la per a contractar una assegurança de vida de molts diners. Només el podria fer amb el consentiment de l'afectat. Però què passaria si després l'assegurat no volguera renovar aquesta assegurança? Yo entiendo que es una información que tienes que tener tú y en el momento que, si esa información la has hecho a través de la aseguradora, en el momento que tú cancelas ese contrato con la aseguradora, es una información propia, íntima y personal que afecta a tu intimidad y en consecuencia una información que tienes que tener tú. En el momento que te desvinculas con la aseguradora, esa información te la tendrían que dar a ti y no la podrían utilizar de cara a otros, a poder tú hacer otro seguro de vida, no se podría utilizar. Les noves tècniques genètiques posen a l'abast dels humans un gran nombre de possibilitats d'aplicació. De nosaltres dependrà saber utilitzar-les o no. El ben cert és que l'ADN és com un manuscrit escrit en un llenguatge molt antic i amb una lletra encara incomprensible. És l'escriptura de la vida, l'alfabet de la qual va néixer fa centenars de milers d'anys. Les lletres serien els gens. Sabem el que signifiquen algunes lletres, però desconeixem com es combinen i no podem llegir paraules senceres i, per tant, no podem entendre el llibre. Amb les noves tecnologies hem après a utilitzar lletres per a crear paraules molt simples, paraules d'una lletra. Quan un gen causa una malaltia, ja podem diagnosticar-la. Una mutació en un gen concret dona lloc a l'aparició d'uns símptomes. I aquesta és una associació. Les malalties monogèniques són moltes. Estem parlant de malalties com la hemofília, problemes de coagulació, estem parlant com malalties degeneratives com per exemple Huntington, estem parlant de malalties com la que he anomenat de fibrosi quística, malalties neuromusculars molt importants. La genètica ha sigut fonamental en el coneixement d'algunes malalties neurològiques, en les quals ya es pot fer una medicina preventiva. Se ha avanzado en conocer las enfermedades transmisibles antes de que se produzca la enfermedad. Es decir, el diagnóstico que se llama preimplantatorio, con lo que podemos seleccionar embriones y ver qué embriones van a tener una enfermedad o no. Eso, por ejemplo, es un gran avance porque asegura a personas que tenían una enfermedad autosómica dominante que lo probable era que lo tuviesen los hijos, pues tener estirpe libre de la enfermedad. I què ens oferirà la genètica en un futur a curt o mitjà termini? ¿Canviaran radicalment les coses? Cada uno tendremos nuestro carnet genético y entonces pues iremos al médico ya con nuestro pendrive, por ejemplo, nuestra tarjeta, lo meteremos en el ordenador, sabrán qué genoma tenemos y qué enfermedad podemos ser susceptibles de desarrollar o, por ejemplo, si ya tenemos una enfermedad, cómo será mejor tratarla. En un principio, claro, cuando sea tan barato secuenciar el genoma, todo el mundo secuenciará su genoma simplemente por saber cómo le va a ayudar, porque al final son bases de datos que se van alimentando con multitud de información, con lo cual conforme salgan las investigaciones, si tú ya tienes tu genoma secuenciado, vas a saber interpretar muchísimo más la información que has obtenido. Me va a hacer moltíssima gràcia el que un estudiant de medicina de primer dia, no, jo oncologia com a especialitat, com a dedicar-me als tumors, si d'ací 10 anys ja van estar curats i no va fer falta metges que ens dediquem al càncer. Me va fer moltíssima gràcia. Li vaig donar, jo dic, mira, això és el més bonic que me pots dir, però possiblement encara feu falta molts metges que vos dediqueu a estudiar això, perquè possiblement en 10 anys
encara no haurem sigut capaços d'erradicar-lo, però jo crec que en els pròxims 20-25 anys sí que podríem dir que això es puga donar. El temps tindrà l'última paraula. L'home comparteix amb tots els éssers vius que en el món han viscut la mateixa base genètica, aquella que fa possible la vida. Quan mirem els nostres companys animals en este viatge misteriós que és l'existència, ens veiem reflectits en l'espill compartit de la naturalesa. Això sí, amb una mica d'orgull, perquè potser nosaltres serem capaços de llegir un dia el llibre de la vida. Eixe que està escrit amb les paraules màgiques de la genètica.